Bon dia, així és. La caiguda en l'ocupació dels hotels a les Pitiüs ha estat d'un 53% si ho comparam amb l'agost de 2019 i hem de tenir en compte que no han obert ni la meitat de la planta hotelera en el cas d'Eivissa, on han estat oberts el 40% dels establiments. Per zones, allà on millor ha anat ha estat a Formentera, on s'han ocupat més del 50% dels llits que s'ofertaven i, a més, en aquest cas, ha estat oberta el 100% de la planta hotelera. Taulari és allà on s'han registrat les pitjors dades, amb un 35% d'ocupació al mes d'agost, i Vila ha estat a la zona de l'illa d'Eivissa, allà on millor ha anat. A la Federació Hotelera destaquen el bon comportament del turisme nacional, també del turisme entre illes, que ha ajudat a frenar un poc aquesta caiguda en l'ocupació a les Pitiüses. Gràcies al turisme nacional, tant a la illa d'Eivissa com a la de Formentera, s'ha pogut tenir una ocupació com han tingut, que en el cas d'Eivissa és una ocupació negativa, però hi ha que agrair a tot el turisme nacional, incloent el turisme entre illes. En aquest històric hotel botic d'Escanà asseguren que l'ocupació no ha arribat al 50% el passat mes d'agost, i això que és un dels pocs establiments hotelers que han obert aquest estiu i que encara ho estan. Nosaltres que vàrem obrir molta il·lusió, perquè deien que obririen 4 hotels aquí en Escanà i tota la gent estava molt contenta, diu, oh, almenys treballarem un poc i tal. Nosaltres en aquesta època teníem ple a tope. I ara d'aquest agost, de 40, menys de la meitat, tingut. De tenir a tope, a tenir ara, en aquest moment tenim 3 habitacions. Escanà, nucli turístic per excel·lència de Santa Eulària, ha patit els efectes de les xifres negatives. La verdad que soy flojillo, este año muy flojo. Si los hoteles no abren, no tenemos tampoco trabajadores de los hoteles. El poc turista que ha vingut venia amb lo just, volia tot petit, un 30% de l'agost passat, més o menys. No estamos haciendo ni 30%. Aquí no abren los hoteles y por eso no hacemos nada. Ni a un 20%. O sea que ha sido un mes catastrófico. L'oferta complementària ha sentit intensament la baixada, que segons dades de la Federació Hotelera Pitiüsa ha assolit gairebé el 62% menys d'ocupació respecte de l'agost de l'any passat.